Dos poemes, un de Ginsberg i un de meu. Això va de la mort. L'art recorda la memòria de la seva existència a qualsevol que ha oblidat que ser és l'única cosa que tot l'univers crida. Només el retorn del pensament a la seva font completarà el pensament. Només el retorn de l'activitat a la seva font completarà l'activitat. Escolteu això. Místic. Ara que seré lluny de cada lloc, ara que els cucs faran de mi vianda morosida, àpat de pols, ara que seré lluny de cada lloc, seré arreu, per tu i per tot, i cada meu amor serà un teu amor. Ara serà lluny, jo, de cada lloc, i no hi haurà lloc per greuges ni perdons. Seré lluny de cada joc i callaré.